pel professor Xavier Sala i Martín, el catedràtic d'Economia de la Universitat de Colúmbia, a qui saludem ara mateix. Professor Sala Martín, bona nit. Hola, bona nit, com estem? Bé, com va el confinament? Com l'està passant? Bé, amb la família, amb la meva dona i el meu fill, i tancats, com tothom. De seguida parlarem de les noves mesures que ha presentat el president espanyol Pedro Sánchez avui en roda de premsa, però ara molta gent, professors, pregunta què passarà amb la vida després del Covid-19, sobretot pel que fa als seus negocis. Molta gent ha estat acomiadada, hi ha negocis que s'han tancat, i la primera pregunta que li hem de fer, professor, és si som a temps d'aturar el cataclisme econòmic o ja anem tard? A veure, estem davant del repte més gran al qual ens hem enfrontat el món, el planeta, des de la Segona Guerra Mundial. I diguem, hem d'entendre que això és una situació única i que requereix solucions úniques i que nosaltres, les nostres institucions, els nostres científics, els nostres polítics, nosaltres serem jutjats per la història, per les decisions que prenguem i per les que no prenguem. Per tant, estem davant d'un moment clau de la història. En aquests moments, des del punt de vista econòmic, jo no soc metge, per tant, de l'epidèmia no parlaré, però des del punt de vista econòmic només ha d'haver-hi una prioritat, que és passar el moment de l'epidèmia. Mentre hi hagi que torni el virus, l'economia no importa. No importa. El que vingui després, la filosofia, el món que... Ara no és important. Lo important ara mateix és que hem d'acabar amb el virus. I amb això, òbviament, el tema important el té els metges, però l'economia ha de jugar un paper també doblement important. Dues coses. La primera és que s'ha d'ajudar a acabar amb l'epidèmia. És a dir, s'ha d'ajudar a que la gent es quedi a casa seva. En aquests moments, la solució que ens donen els metges és confinament, doncs hem de donar incentius econòmics a que la gent es quedi a casa. Si la gent està patint perquè no té diners, si la gent està patint perquè no tindrà menjar, si la gent està patint perquè no tindrà feina, la gent no es quedarà a casa i, per tant, no solucionarem el problema. Per tant, un conjunt de mesures inicials importants han d'anar encaminades a que la gent es quedi a casa. I això, òbviament, vol dir que la gent ha de seguir cobrant. El govern, que en aquest moment és l'únic que pot sortir, els altres no podem sortir, les empreses han de tancar, tothom, l'únic que té, diguem, possibilitats de fer que la gent tingui calés és el govern. Per tant, el govern ha de garantir els salaris, ha de garantir els ingressos, ha de garantir que la gent hagi obligada a decidir que haig de treballar perquè, si no, no tindrem menjar i prefereixo morir-me de coronavirus que de gana, no? La segona cosa que hem de fer ara, també és mantenir viva l'economia, encara que estigui a la UBI també, mantenir-la viva perquè el dia que s'acabi la catàstrofe mèdica hem de poder tornar als llocs de treball. Si les empreses han fet fallida, no hi haurà lloc on tornar a treballar. I, per tant, el govern també, que en aquests moments és l'únic que està viu, l'únic que pot fer això, ha de mantenir vives les empreses. Això vol dir ajudes financeres, això vol dir perdonar impostos, posposar impostos, tot tipus d'ajudes per mantenir les empreses vives. D'aquesta manera, quan tot s'acabi, doncs podem fer un reset, podem tornar el dia 2 de febrer i que tothom torni al lloc de treball que existia el 2 de febrer. Si la meitat d'aquests llocs de treball han desaparegut, aleshores sí que tindrem una catàstrofe econòmica. Per tant, com es garanteixen aquests ingressos que diu que vostès són necessaris i que el govern hauria de facilitar? Bé, hi ha diverses maneres. Una d'elles és que el govern agafi diners i els doni als ciutadans. És el que ha fet, per exemple, el govern dels Estats Units. Cada ciutadà
algú cobrarà 1.250 euros al mes, cada nen cobrarà 500, per tant, una família de dos adults i dos nens cobrarà 3.500, una cosa així, cada mes, no? Això és una manera. Una altra manera és el que ha anunciat avui el Pedro Sánchez, que és, escolta'm, el govern us avança els salaris, a tots els que teniu salaris, us avança els salaris i vosaltres ja m'ho tornareu en forma de feina. Vosaltres d'aquí uns mesos treballareu més o treballareu aquests dies que no treballeu ara i tornareu els calés que s'us avancen ara. El problema aquest del Sánchez és que hi ha tot un segment de la població que es pot quedar sense diners perquè no tenien salaris, per exemple, perquè eren autònoms. Però, diguem, la mesura del Sánchez es queda una mica curta, però va en la direcció correcta. Per tant, entenc que la mesura de Sánchez diu que va en bona direcció, però es queda curta. I de quina altra manera? Perquè d'una manera és garantint ingressos. Ara em dirà d'on sortiran aquests diners, professor, però, per exemple, i els que no tenen ingressos i han de seguir pagant impostos, han de seguir pagant la quota d'autònoms, tot això de quina manera es resol? Home, una altra cosa que hauria de fer el govern és perdonar impostos, no obligar a la gent a pagar impostos, a avançar impostos a futurs, a perdonar quotes... Quan dic el govern, em refereixo a totes les institucions que ens posen impostos, ajuntaments, generalitats, governs, que es perdonin tots els impostos, que es faci un congelament dels impostos, perquè és que si no, saps què estem fent? Estem fent una cosa absurda, una cosa que ens està obligant el Pedro Sánchez és a seguir pagant impostos. I diu, escolta, si no podeu pagar els impostos, si no podeu pagar la quota d'autònoms, tranquils, que dono uns avals. Clar, un aval vol dir que tu no pots pagar la quota si no pots pagar impostos, si no pots pagar, diguem, els salaris perquè ets una petita empresa, tranquil, que podràs anar al banc a demanar un crèdit. Ja m'explicaran com aniràs al banc quan estàs confinat a casa, però tu vas al banc a demanar un crèdit i si tu no pots tornar aquest crèdit, aleshores l'aval el que fa és que el govern paga el crèdit per tu. I llavors, escolta, no seria més fàcil i més eficient que no t'obliguessin a pagar els impostos? Si no pagues els impostos, no has d'anar al banc, i si no anar al banc, no has de tornar el crèdit, perquè al final, què passa? Que el govern acabarà sense cobrar, diguem, el banc no cobrarà el crèdit, l'haurà de posar el govern per pagar uns calés que s'ha de donar al govern de si mateix. Al final sembla que ho estiguin fent tot perquè guanyin calés la banca, no? És a dir, per què hem d'anar a través dels bancs quan ens ho podríem perdonar directament ells? Aquest tipus de mesures a mi em sembla que les haurien de pensar una mica millor. Per què? Perquè si no, diguem, estem fent coses de manera ineficient, estem obligant la gent a sortir de casa, a demanar crèdits, i estem obligant la gent a no solucionar el problema fonamental, que en aquests moments és el virus i el confinament. Vostè veu possible l'opció que planteja que la gent deixi de pagar impostos mentre duri aquesta crisi? Veu el govern espanyol en aquesta direcció? A veure, el govern espanyol fins ara s'ha caracteritzat per canviar d'opinió, diguem, cada 5 dies, i per tant ara diu que no. No diu que no, però no sabem què dirà d'aquí 5 dies. Jo crec que quan es trobi que les empreses comencen a fer fallida, que els autònoms no paguen, que ningú paga, perquè la gent no té calés, és que sembla que no se n'adonin. La gent no està ingressant, i no només els rics que no ingressen, no? La gent que té una botiga, un restaurant, estan ingressant zero. Si amb aquesta gent l'estàs obligant a pagar el lloguer del local, a pagar els impostos, a pagar els salaris, a pagar la llum, a pagar l'electricitat, i tu els obligues a pagar tot, quan ells ingressen zero, només els deixaràs una opció, que és que tancar, que s'arruïnin, fora. I això és el que he dit abans, que s'ha d'evitar a tota costa. Per tant, els ajuts del govern en aquests moments haurien de ser molt més grans. Insisteixo, no perquè jo cregui que el govern hagi d'ajudar les empreses en general, però en aquests moments en què estem demanant que tothom es quedi a casa i, per tant, no deixem a la gent l'opció de sortir a guanyar-se la vida, aleshores el govern té l'obligació econòmica, però també l'obligació moral de dir, senyors, jo us obligo a estar a casa pel bé de tots, però jo us garanteixo que no us morireu de gana.
Això pel que fa a les propostes mentre duri aquesta crisi i aquest confinament. Però ara posem-nos en la millor de les situacions, que és que comencem a veure la llum i, per tant, s'acaba el confinament, comença la cosa a relaxar-se i ens trobarem amb un panorama d'empreses que hauran tancat, algunes que estaran a punt de fer-ho. Per tant, què fem després? Quines haurien de ser les solucions, no mentre duri el confinament, sinó post-confinament? A veure, jo, en aquests moments, jo no em preocuparia massa. Hi ha governs que ja s'estan preocupant de què passarà després. El que hem de fer ara és mantenir viva l'economia. Perquè el que ens trobem després dependrà del que fem ara. I si ara intentem fer coses que toca fer després, com ja va fer el govern dels Estats Units, el primer que va fer la Reserva Federal va ser baixar els tipus d'interès. Home, baixar els tipus d'interès per reactivar l'economia funciona en temps normals. Quan hi ha una crisi econòmica normal, que normalment ve perquè la gent deixa de menjar, deixa de consumir, deixa de gastar perquè es pensa que hi ha una crisi o perquè ve una crisi, i aleshores, si la gent deixa de gastar, el govern baixa tipus d'interès perquè la gent demani prestat i pugui fer un viatge o es compri un cotxe o es compri una casa, i aquesta demanda faci que l'economia surti de la crisi en un moment en què la demanda havia baixat. Ara la gent no es pren no perquè no tingui ganes, sinó perquè hi ha un virus. Les cadenes de producció s'han trencat no perquè la gent no compri, sinó perquè hi ha un virus. Per tant, les receptes que normalment funcionen un cop s'ha acabat el virus no funcionen ara. I, per tant, baixar els tipus d'interès, com va fer la Reserva Federal fa 15 dies, quan el govern americà negava el problema i pensava que això era una crisi que solucionarien de manera tradicional, això ara ni funciona ni és un moment de pensar-ho. El moment que hem de fer ara és pensar com mantenir viva l'economia. Perquè el panorama que ens trobem després dependrà del que fem ara. Quan més ajudem a les empreses, quan més ajudem als treballadors, quan més ajudem als autònoms, menys mal permanent es farà i, per tant, més ràpid podrem sortir un cop aquest virus hagi sigut vençut el mes de juny. La pregunta és, una cosa que sí que hem de fer ara, i que després ja ens preguntarem com es paga tot això, però una cosa que hem de fer ara és finançar tot això. A mi em dona la impressió que el Pedro Sánchez no està prenent les mesures dràstiques de fotre un xec per cada persona, per cada ciutadà, com han fet els americans, perquè no té calés. I aquí és on hauríem de parlar de les institucions europees. Insisteixo, ho he dit abans, però deixem-ho tornar a repetir, estem en un moment històric i serem jutjats nosaltres, els ciutadans, els nostres governants i les nostres institucions pel que fem ara i pel que no fem. L'any 2008, les institucions europees no van voler ajudar tal com havien ajudat, o tal com van fer els americans arran de la crisi de la subprime. La crisi que als Estats Units va durar 6 mesos, aquí va durar 6 anys, per culpa que els europeus no es van posar les tecles fins a l'any 2013. 5 anys després de passar la crisi, el Mario Draghi va fer allò del whatever it takes, va començar a imprimir diners i va salvar les economies. Van tardar 5 anys a prendre una decisió que els Estats Units van trigar 5 minuts. A mi em dóna la impressió que ara mateix els europeus estan tornant a fer el mateix. Fixeu-vos en què ha passat als Estats Units. Malgrat que el president és un pallasso que ha estat negant el problema durant mesos, i malgrat que durant molts anys, recordeu, els demòcrates i els republicans s'han estat barallant, han tancat el govern perquè no es posaven d'acord amb els pressupostos. Recordeu, diverses vegades han hagut de tancar el govern. Però ara que han vist les orelles al llop, ara que han vist la magnitud del problema, han tardat 2 dies en aprovar un pla de rescat de 2 bilions de dòlars. Aquesta economia, aquest país, s'estava embrallant constantment i no s'estava feia de cor. Europa, en reunions, i aquí li dono tota la raó al Pedro Sánchez, el Pedro Sánchez té raó, Alemanya no té raó, en aquests moments és que Europa passi el mateix, que el Banc Central Europeu imprimeixi diners i el regali als governs perquè puguin fer front a aquesta despesa. Jo sabeu, i jo ho he dit en el programa una vegada, quan he tingut en el passat, que en moments, la manera de gestionar un
que és quan l'economia va bé, has d'estalviar. De manera que quan l'economia va malament, tinguis calés al calaix. És a dir, quan l'economia va bé has de tenir superàvits fiscals, quan l'economia va malament has de tenir dèficits fiscals. Estem d'acord? I això és el que ara estan dient els alemanys, i és el que estan dient els holandesos, i és el que estan dient els finesos. Estan dient, escolta, espanyols, vosaltres no veu estalviar quan la cosa anava bé. I amb això tenen raó. Espanya ja fa 5 anys ha sortit de la crisi i així han seguit, així i tot han rebentat la caixa de la seguretat social. Així i tot s'han passat pel forro totes les regles europees que els demanaven de dèficit del 2%. Tots ho han passat pel forro. I això tenen raó els alemanys. Però ara no és el moment de rastregar-los per la cara als espanyols i dir-los que, com que no veu fer els deures fa 5 anys, ara us foteu i no podeu ni ajudar els vostres hospitals, ni ajudar els vostres ciutadans, ni salvar la vostra economia. Per què? Perquè si s'ensorra l'economia espanyola, s'ensorrarà tota Europa. I si aquest és un moment històric en el qual les nostres institucions passaran a la història per haver-ho fet bé o haver-ho fet malament, en aquests moments Europa passarà a la història com una institució infame. Perquè el que estan intentant fer els europeus ara mateix és dir que cada país es pagui el seu, negar l'accés al Banc Central Europeu i impedir d'aquesta manera que els països que no han estalviat, que és veritat que Espanya no ha estalviat, és veritat que Espanya no ha fet calaix, però ara mateix deixar-la sense la possibilitat d'anar al Banc Central Europeu i finançar l'enorme quantitat de despesa que s'ha de fer per superar el virus, a mi em sembla una infàmia europea, i si Europa no serveix per solucionar aquest problema, que algú m'expliqui per què collons serveix Europa. Deia vostè ara, professor Salamartín, que Pedro Sánchez, també Itàlia, no, amb el suport de França, de Macron i fins i tot de Portugal, que va ser molt radical qualificant les declaracions d'Angela Merkel, havien fet bé aixecant-se de la taula i dient que no estaven d'acord amb el que s'havia signat, però s'han donat 15 dies de marge. Creu que poden canviar les coses en aquests 15 dies? Europa? Clar que poden canviar. A veure, poden canviar d'opinió els europeus, espero, sí. Però és que la cosa empitjorarà d'aquí 15 dies. Aquests dirigents no entenguin de matemàtiques. Estem davant d'una corba que, fins que no la dobleguem, sembla una corba exponencial. Recordeu quan 50 morts ens semblava una barbaritat? Que sembla que sigui fa 3 anys, 50 morts. Fa 15 dies estàvem parlant de 50 morts. Ara estem parlant de 5.000 morts. Estem parlant de milers i milers de morts. D'aquí dues setmanes estem parlant tranquil·lament de desenes de milers de morts. Recordeu, les Torres Bessones van matar a 3.000 morts, que és una tercera part del que ja s'ha mort a Itàlia. Posem-ho en perspectiva. I una vegada va pitjor. Donar-se 15 dies de marge en aquests moments és d'una temeritat, d'una imprudència, d'una falta de cervell, que sembla mentida que aquests dirigents europeus estiguin portant una economia tan important com l'europea. S'ha de començar a imprimir diners i a repartir diners immediatament. No tenim 15 dies. Immediatament. D'aquí 15 dies, potser la meitat dels restaurants del país hauran tancat. No tenim temps. Entenc que és una tasca que li pertoca, professor, al Banc Central Europeu. És d'aquí d'on sortirien els diners? Mira, en aquests moments, al món, hi ha tres grans institucions que poden solucionar aquest problema. Un és la Reserva Federal, que diríem, seria el Banc Central dels Estats Units. Seria l'equivalent del Banc Central Europeu, però Estats Units. Dos, el Banc Central Europeu. I tres, el Fons Monetari Internacional. Totes les altres institucions mundials, les Nacions Unides, Banc Mundial, Banco Interamericano de Desarrollo, tot això no serveix per res, perquè tenen pressupostos ínfims, petits. L'única cosa que es pot fer ara és imprimir diners i regalar-los als governs, a través de compres de bons i de swaps i de tota la sofisticació que vulguis. Però, bàsicament, el que volem és que imprimeixin diners i els regalin als governs perquè el govern els doni als ciutadans, els doni a les empreses perquè no facin fallida, rescatin a les petites empreses en fallida, rescatin a les grans empreses, que també s'hauran de rescatar, les línies aèries. El dia que tot això acabi, necessitarem línies aèries. I ara mateix estan en fallida totes,
perquè tenen tots els avions parats, perquè ingressen zero i perquè tenen expectativa d'ingressar zero. Les úniques institucions que en aquests moments tenen calés suficients són aquelles que tenen una màquina, que és una màquina que heu vist tots per la tele, a la qual entren uns folis de color blanc i pum, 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 i apareixen dòlars o apareixen euros. Això són el Banc Central Europeu i el Banc de la Reserva Federal, és a dir, el Banc Central Nord-Americà. I això és el que ha d'ajudar a les empreses americanes i europees, tal com ja està fent als Estats Units, a les empreses americanes, a les empreses i ciutadans i treballadors europeus, però també, i molt important, els de la resta del món. Perquè aquests altres països, estic parlant d'Amèrica Llatina, estic parlant d'Àfrica, són països que en aquests moments estan arruïnats. Són països que depenen de les remeses de migrants dels països rics. En aquests moments no hi ha cap remesa perquè els ciutadans dels països rics no cobren. Dos, depenen de les matèries primeres. En aquests moments no venen res i les matèries primeres estan als preus en què hi ha hagut en picat totes. I tres, depenen del turisme. I tots sabeu que no hi ha turisme. Per tant, aquests països, estem parlant de Colòmbia, República Dominicana, Xile, tota Amèrica Llatina, Àfrica, tots aquests, no tenen res. I no tenen una institució creïble que, com el Banc Central Europeu o com la Reserva Federal, que pugui tenir diners. Per tant, estan totalment en les nostres mans. Per tant, no només els europeus havien de ser responsables per ajudar els països de dins de la Unió Europea, que això no crec que hagi d'haver-hi cap dubte, sinó que haurien també d'ajudar a la resta del món. Perquè si ells se'n van a la merda, ens anirem tots també. No tindrem matèries primeres, no tindrem turisme, no tindrem res. Per tant, és, a banda de l'obligació moral de no deixar-los tirats en aquests moments, per tant, jo apel·lo als europeus no només a fer servir la màquina, de màquina de fer diners, sinó a fer-la servir també per ajudar aquests altres països que estan en les nostres mans. Els Estats Units ja ho estan fent, línies de crèdit, línies de swaps, diguem, de donar calés a països d'Amèrica Llatina. Europa s'hauria de posar les piles i fer el mateix, per responsabilitat. És molt important que quan el virus s'acabi, quan vingui el doctor Mitjà al fax i ens digui, senyors, això ja s'ha acabat, tothom ja pot sortir, que l'economia no estigui arruïnada. I els únics que poden mantenir-la viva són el Banc Central Europeu, el Fons Monetari Internacional i el Banc de la Reserva Federal. Fa una estona comentava, professor, aquests 2 bilions de dòlars que l'administració nord-americana volia injectar. El govern espanyol ha anunciat 200.000 milions en ajuts. Són suficients? Bueno, el govern espanyol, pobre, és que no tenen recursos, pobres, perquè, diguem, els europeus estan portant... no li dono la culpa al Sánchez, diguem, els europeus no s'estan portant bé, i llavors han fet una mica de trampes. El Pedro Sánchez ens va anunciar 200.000 milions, així, que va dir mobilizaremos. Jo quan va dir mobilizaremos vaig dir, ai, com que no entenia la paraula mobilizaremos, ja no... A veure, d'aquests 200.000 milions, que són uns quants dinerets, diguem, seria una dècima part dels Estats Units, per tant, estaria bé, però d'aquests 200.000 milions resulta que 83.000 l'havia de posar la iniciativa privada i 117 el propi govern. Però d'aquests 117 resulta que 100 eren els avals dels que parlava abans. Yeah. És a dir, que no són diners per ajudar, sinó que deia aneu al banc a demanar prestat, vosaltres petits empresaris, aneu a demanar prestat per pagar-me els impostos a mi, i llavors si algun dia feu fallida, tranquils, que jo li donaré els calés al banc. Semblava com una mena d'ajuda cap al banc, no? I dius, escolta, primera, en lloc de jo per donar-te els impostos directament, fem el negoci a través del banc, és a dir, que passi negoci al banc, i en cas que tu no puguis pagar, tranquils, que qui cobrarà és el banc. El banc té garantit que cobrarà. Home, quan dius que d'aquests 200.000 milions d'ajudes reals només n'hi ha 17.000 milions, a mi em sembla que és una mica una enganyifa. A mi em sembla que el Pedro Sánchez aquí va exagerar d'una manera que a mi em sembla imprudent, perquè en aquests moments el lideratge requereix que la gent hi confiï. I clar, si tu exageres, els menteixes, els hi dius coses que no són en realitat el que els estàs dient, doncs perds la confiança de la ciutadania i en aquests moments és molt perillós perdre la confiança de la ciutadania. Jo sospito que ho va fer perquè no tenia calés i volia donar la impressió que era una cosa grossa,
I insisteixo que aquí el gran culpable no és el Pedro Sánchez. Si el Pedro Sánchez al Banc Central Europeu li hagués regalat 200.000 milions, estic segur que els hagués donat tots. Però el que va prometre no és ben bé el que semblava, no? Era una exageració. Amb tot això que ens està explicant, professor, jo ara li pregunto, vostè és optimista o ens hem de preparar pel pitjor? A veure, jo sóc molt optimista. Sóc molt optimista. A veure, per una banda, pot semblar que sóc pessimista perquè, diguem, els dirigents europeus ho estan fent molt malament, ens estan portant per una altra crisi innecessàriament, com ja van fer l'any 2008. Els dirigents espanyols també ho estan fent molt malament, es van equivocar amb la centralització de les decisions, les compres centralitzades en una institució com el Ministeri de Sanitat, que feia anys que no comprava res, que les competències ja no les tenen a Madrid, sinó que les tenen les comunitats autònomes, i això llavors ha passat el que ha passat, que es dediquen a confinar màscares, llavors els venedors de màscares les venen a Alemanya en lloc d'Espanya, es dediquen a comprar empreses que no saben si estan homologades o no estan homologades, i per tant el fiasco de la gestió del govern espanyol també és preocupant. Em preocupa també el Trump. El Trump, que segueix parlant, en lloc de parlar de coronavirus, segueix parlant del virus de Wuhan, diguem, intentant posar el dit a la nafra als xinesos. Em preocupa que el govern dels Estats Units ara mateix tingui la discreció, perquè ara tenen 2.000 milions, perdona, 2 bilions de 2 bilions de dòlars per gastar i han de decidir a quines punyes rescaten i a quines no. Hi haurà una discreció, perquè ara no pot anar tot el Congrés i ara serà, el procés de decisió serà bastant centralitzat. I coneixent lo sàtrap que és el Trump i coneixent lo venjatiu que és, em fa molta por que aquest senyor tingui la capacitat de decidir salvem el New York Times o no el salvem i decideixi que no perquè el van criticar quan no tocava criticar. I, per tant, que prengui decisions de manera política, sobretot en un any electoral, que, diguem, d'una manera política, en lloc d'una manera racional, intentant, com he dit, salvar, fer que tota l'economia sobrevisqui aquestes dues setmanes o dos mesos d'UBI i que tot segueixi igual un cop s'hagi acabat. Per tant, sóc una mica pessimista perquè el lideratge polític a mi em sembla deficient en aquests moments. Dit això, sóc molt optimista. Que bé. Aquesta crisi no l'arreglaran els polítics. Encara que ens confinem tots, si mirem els números, per exemple, de Catalunya, hi ha ara mateix, no sé si són 14.000 contagiats. Hi ha gent que diu que només fem el test a una de cada 10 persones contagiades o una de cada 20. Encara que hi hagués 20 vegades més persones contagiades, si ara s'acabés, hauríem només contagiat 4% de la població. 4%. I, per tant, hi ha 96% que segueix sent susceptible d'agafar el virus, com s'acabi tot això. I, per tant, podria tornar el virus, o bé l'octubre o bé l'any que ve. I, per tant, la solució finalment és només una cosa temporal per aquesta primera onada. La solució final vindrà de la ciència, vindrà del científic, vindrà d'algú que trobi un antiviral, vindrà d'algú que trobi una pastilla que impedeixi que el virus es transmeti amb tanta facilitat, vindrà d'algú que faci tests instantanis. I jo crec que vindrà. Per què? Doncs perquè si vosaltres mireu, fixeu, la humanitat, al llarg de la història, ha progressat d'una manera espectacular gràcies a l'acció, gràcies a les idees, gràcies al cervell humà, aquesta màquina potent, màquina espectacular que hi ha en tot. Doncs bé, en el planeta Terra tenim 7.500 milions d'aquests aparells, d'aquests cervells, i en aquests moments estan tots pensant en solucionar un sol problema. Això no havia passat ni amb la Guerra Mundial, ni amb la carrera armamentística, ni quan vam enviar homes a la Lluna. Per primera vegada a la història tenim tots els cervells de la humanitat, tots pensant en la mateixa direcció. I els presentant, amb tantes idees,
I, a més, ara ho fem tots junts i cooperant, i les dades que es tenen a una part del món instantàniament es comuniquen al reste del món. De manera que qualsevol cosa que es descobreix de seguida la sabem tots. I tots anem construint els uns, els coneixements dels uns sobre els coneixements dels altres, i s'estan fent ara mateix s'estan fent milers, desenes de milers d'experiments, s'estan provant tot tipus de fàrmacs, tot tipus de maneres de solucionar. I és veritat que de moment encara no sortir res, però fa poc que ha començat. I necessita temps, perquè entre que el virus es desenvolupa i contagi algú altre, passen setmanes i mesos. I per tant, és impossible que a hores d'ara tinguem una solució. Però el mes d'abril ja fa un parell de mesos que tots aquests experiments han començat. Per tant, el mes d'abril jo estic segur que començarem a tenir bons resultats i un petit antiviral per aquí i un petit progrés per allà. I a poc anirem baixant la taxa de mortalitat, la virulència amb el que actua aquest virus, i només que la baixem al nivell de la grip normal, aleshores ja podrem sortir tots. I, per tant, jo confio molt en la ciència, confio molt en l'enorme quantitat de savis que en aquests moments estan pensant tots en com solucionar el problema, i, per tant, confio molt que tindrem una solució i que la tindrem relativament aviat. Doncs ens quedem amb aquesta última part del seu discurs més optimista. Gràcies, professor Xavier Sanmartín. Com sempre, ha estat un plaer escoltar-lo. Que vagi Gràcies molt bé a vosaltres. Aquest confinament.